celler cooperatiu és un nom que se li dona a la República. Fins a la República no es parla mai de celler cooperatiu. Que passa que, bueno, com que tenia el celler cooperatiu, aquest és el nom que ha quedat, no?, en l'imaginari, si li diu així, el celler cooperatiu, i li diem sempre el celler, encara que sigui el nom original aquest altre, no? Doncs els inicis van ser 51 viticultors, que són els primers que es van apuntar. Després de molta problemàtica, no?, aconsegueix rehabilitar el celler, tarden quasi bé 15 anys, perquè es museïtza, per poder explicar la producció del vi i també la història de la societat, i a més es fa servir com una eina cultural per al poble.